L'acord que presentem és un acord que acomoda les dues mirades majoritàries de l'independentisme. I nosaltres, com a Junts per Catalunya, ens hi sentim reflectits. Nosaltres, des del primer moment, vàrem assumir que pertocava Esquerra Republicana, que havia obtingut 33 diputats, liderar aquest procés. I també assumíem que la seva mirada estratègica havia de tenir un recorregut de la mateixa manera que ells han acceptat que la nostra mirada estratègica també havia de tenir un recorregut. Però vull posar en valor que no es tracta només de posar en un document dues mirades estratègiques, sinó que hem intentat combinar per veure com aquestes aproximacions plurals de com avançar cap a la independència era possible fer-ho de manera coherent i sòlida. I us he de dir que l'acord que avui us estem presentant és, per nosaltres, la millor manera de tenir la certesa de que tenim un espai comú a treballar, un espai de direcció coordinada per buscar aquests consens estratègics que ara fa un moment el vicepresident ho en feia referència i que aquesta és la condició absolutament necessària perquè aquest país torni a avançar amb força i pugui veure culminades les seves aspiracions a esdevenir una república catalana en el marc d'una Unió Europea exercint totes les eh, competències que corresponen a un estat independent.